steps back. Crossover, fires away. Wow! Another three from Kevin. Gets it to LeBron for three for the win. Ese 1 contra 1 con Kevin Garnett. Ahí tienen a Gasol con ganas de jugársela. Espectacular de bien. Què tal, com esteu? Molt bona nit, benvinguts al programa número 14 de la 5a temporada de 305. Ja hi tornem a ser aquí un diumenge més, aquest cop sí, amb horari normal, amb horari habitual, una hora per endavant, sense Super Bowl, sense esdeveniments especials. Avui sí, una hora d'NBA en català que tindrem aquí a 305. A 10 dies perquè s'acabi el límit del mercat de traspassos a l'NBA. A pocs dies també per l'All-Star Game de l'NBA. I en una setmana que ens ha deixat, per exemple, grans imatges com és la tornada, una de les dates en vermell al calendari, com és la tornada de Kevin Durant a Oklahoma City sobre la taula. Aitor Fuster, què tal? Molt bona nit. Molt bona nit i content de tornar una mica a la pilota rodona, eh? I que tot soni bé de moment, no? Sí, home, i tant. El que dèiem, se'ns ve una agenda apretadeta. Atapeïda ara, sí. Sí, atapeïda, perquè no n'hem parlat, però s'apropa també el March Madness, que en parlarem en els programes en els propers programes. I bé, el que comentaves, una setmana marcada per la tornada de Kevin Durant a Oklahoma, per la lesió, malauradament, de Jabari Parker i pels primers traspassos o el primer traspàs d'aquesta època de traspassos. N'hi ha hagut un menor, després el comentarem, però sí que és veritat que hi ha molts noms sobre la taula, molts jugadors que poden canviar d'aires, i per tant dedicarem la segona part del programa d'avui a parlar sobre algun d'aquests noms. I deies? No sé si anàvem a dir el mateix. Jo anava a dir que recomano a la gent que es posi la ESPN Trade Machine per acabar i fer les seves càbales sobre possibles traspassos a la NBA. No anava pel mateix. Jo anava a dir que sobretot avui no us perdeu la secció de l'Arnau, però ara ens explica... Però això sempre, això no fa falta dir-ho, no? Ara ens explica ell. Anem primer a arrencar-ho tot plegat amb aquesta sintonia que indica la tertúlia del programa número 14 de la 5a temporada de 305. Vinga, va, comencem. What magic spells will be doing for us, and I'm giving up my life to this world, only to be told I can't see. Una selecció musical, Aitor, que té explicació, Jamiroquai. Sí, ha sortit ja el cartell del Cruïlla d'aquest proper estiu i el cap de cartell és Jamiroquai. Avui un petit homenatge, ni meno. Arnau Molins, què tal? Molt bona nit. Bona nit. El que dèiem avui, bé, amb el Sarau, Pitote, digue-li com vulguis, que ja tenen muntat els Knicks. Els Knicks, en sèrio? Sí, no? Que raro. Almenys si els Knicks mai surten. Et donen feina. Parlarem d'ulleres avui. Parlem d'ulleres, sí, d'una marca d'ulleres concreta. Sí. Sí, avui tindrem... I a més, tot s'ha de dir, el Deluxe fins i tot s'avança una miqueta a la tertúlia. O sigui, a la tertúlia hi haurà una miqueta de Deluxe. Home, però és que la gran notícia de la setmana és la de la tornada de Kevin Durant, i dona per molt de luxe, per molt de bàsquet i per de tot, per estar aquí parlant i si fa falta un parell d'hores. Mira, ja que m'heu tret el tema, anem a començar amb Kevin Durant i anem a començar sobretot amb... Bé, com l'hem rebut no a Oklahoma City, en el moment de presentar-lo jo m'esperava potser una mica més d'ambient, de caliu, tot plegat, però sí que ha estat curiosa l'entrevista que li feia a l'ESPN al final del partit, i allà el públic del Chesapeake Arena d'OKC, doncs sí que ha tingut un... Chesapeake o Cupcake Arena? O Cupcake Arena pot ser també. Igual li canvien el nom. Anem a escoltar el fragment sencer d'aquesta entrevista amb l'ESPN. Durant says that'll happen down the line. Either way, he played a brilliant game today and his team won, and he's with Lisa. Thank you, Mike. Kevin, you admitted that you were anxious coming into this game, didn't know how it would go being back here in Oklahoma City. How was it for you? It was a fun game, physical game. Both teams came out and played extremely hard. Now, you said you thought that you were going to get booed, but actually hearing it, seeing the cupcake signs, hearing the fans,
that used to cheer you. What was that like for you? I actually thought it would be a little louder, but it was fun. I was on the other side of it. To become one of these guys now where they boo you is kind of fun. So I got to embrace it. That's all I can do, and keep playing my game and keep preparing the way I prepare and enjoy every game as well. So it was fun. Now you and Russell seemed to exchange words at one point. You were head to head with Andre Robertson. What were your former teammates saying to you? I don't even remember. I was lost in the game. So once again, none of the players exchanged hugs or anything like that. Does that mean something to you? Not at all. All right, Kevin, congratulations. Mike. Després de les declaracions jo encara estic esperant... Bé, començo a esperar una altra vegada la retornada de Kevin Durant a Oklahoma, perquè després del petit palet que els hi ha fotut dient que es pensava que seria pitjor. Seria més fort, més louder, no? Sí, clar, hi hauria més les soroll. crides serien més. Clar, a tot això, aquí el públic se n'adona que Kevin Durant està fent aquesta entrevista. Què passa? Que primer comencen els bus i després comença aquest crit de cupcake. A molta gent el tema del cupcake li haurà agafat una mica a contrapeu, Per no? sorpresa, sí. Jo el primer. Doncs jo te l'explico. Anem a explicar, sí. Jo te l'explico. És molt senzill. A que no saps de qui podria sorgir la paraula cupcake? Diré que no ho sé per seguir-te el joc, però no ho sé. De Perkins. Oh, Perkins. Sí, Kendrick Perkins. Un gran jugador de NBA. Sí, un mite. Un mite que ara ja no sé per on para. Perquè de bàsquet... Ara ja no sé on para, però... No era un gran company d'equip, no? Una mica com Gerard i Gabri al Barça, no? Seria una mica... feia bastidor. El van tallar de New Orleans, diria. Doncs allà li vaig perdre la pista. Jo també. Doncs, quan va jugar en aquella temporada a OKC, es veu que tenia costum de que quan un jugador no defensava bé o era molt tou tant als entrenaments com als partits, els deia cupcake, així directament, tu ets un cupcake. I llavors es veu que a Westbrook i a Durant els va fer molta gràcia i se la van fer seva. Tant és així que quan Durant canvia OKC per Golden State, Westbrook penja a Instagram una fotografia, que és el 4 de juliol, amb molts cupcakes. Li pregunten a Durant si creu que és per això, ell diu que no creu que Westbrook ho hagi penjat per això, però que per si un cas, a ell li agradaria ser el Red Velvet. Això és un comentari bastant... I llavors, doncs, suposo que la gent d'allà d'OKC es va agafar molt la fotografia de Westbrook i les paraules, i en lloc de dir-li fluix o tou o tot això, Pecho frío, doncs, en lloc de dir-li això, li diuen cupcake a moda d'insult. Però clar, els hi va sortir per la culata. El tir els hi va sortir molt malament. Imagineu-vos, hi havia una persona disfressada d'un cupcake. Green es posa la samarreta després del partit també, Stephen Curry. Green i Curry se n'en foten al final amb la samarreta. Sí o no? Sí, surten els dos amb una samarreta que es veu que a Green un aficionat d'OKC li regala a canvi d'una firma. I ell diu, mira, me l'han regalat, i estaven els dos a la zona de premsa posada i rient-se. A l'aficionat estem parlant de l'aficionat aquell que està una mica... que es naquea entre hores, no? Que menja bé, no? Sí, un aficionat, direm, grandot. És l'aficionat mític que sempre va sense samarreta d'Oklahoma. No sé si l'heu vist alguna vegada. Sempre va pintat i disfressat sempre amb ítems relacionats amb Oklahoma. I bé, és veritat que jo m'hi vaig fixar també, evidentment, com per no fixar-s'hi, anava disfressat de cupcake, pintat un cupcake a la panxa. No, t'estàs confonent. Bé, però aquest també era bastant curiós. Però hi havia un altre que era com una mascota, era un cupcake amb la samarreta de Golden State i amb el 35 de Kevin Durant. O sigui, era directament en fotre's en contra de Kevin Durant. Vaja, jo crec que ell mateix ho comenta quan li diuen què em penses que et diguin cupcake, diu, m'han dit coses pitjors a la vida. Sí, això de cupcake molt difícil no és. És molt fluixet. Bé, al final, i en l'aspecte esportiu, ha acabat passant el que va passar també als altres partits. Que no hi ha color. Que Golden State ha arrasat perquè Golden State té tantes peces i té tants arguments ofensius que li sobra, que un dia pot estar malament Curry, que Klay Thompson estarà bé i el 39 punts. Sí, el 39 puntets, que no està malament per tornar a casa. I el tema de Westbrook és que ni un 47... 39 o 34 punts. 34. I Westbrook... 9 rebots.
Potser has mesclat aquí Exacte, estadístiques. segurament. No passa nada. Que Westbrook ni un 47, 11, 8 li ha salvat a Oklahoma per ni que sigui competir aquest partit. No, és que també hem de parlar que Oklahoma no en vam parlar perquè crec que va ser l'època de vacances. Van tenir un jugador que està com una cabra, que és Canter, que es trenca el braç donant un cop de puny a una cadira. I llavors... Ha fet un Cañizares, no? Sí, i llavors, clar, si perds un jugador de la segona unitat tan important com Canter, doncs ja pot fer Westbrook 47 punts, que l'equip queda una miqueta coix. Sí, queda coix, i el que demostra una vegada més és que Golden State és un equipàs en majúscules. Tothom aporta, tothom genera a nivell defensiu, a nivell ofensiu, sense anar més lluny em sembla que el partit anterior contra Memphis, també fora de casa, Draymond Green fa un triple doble sense arribar als 10 punts en anotació. Jo trobo que és una autèntica barbaritat. 4 punts, 11 rebots, 10 assistències, 10 robatoris, 5 taps. Aquí està el tema. I jo encara tinc gent que em discuteix per què no ha de ser All-Star. Jo crec que és la peça clau. Evidentment no és el millor jugador de Golden State, però perquè l'engranatge defensiu funcioni i perquè l'engranatge ofensiu acabi de rotllar, Draymond Green és una peça indispensable. És evident que no et farà els 40 que pot fer Curry o Klay Thompson el mateix Durant, però perquè tot rulli... És l'anti-estats. L'anti-estats, bé, home, el triple doble el triple doble no està gens malament, però sí, és el que li dèiem tota la vida dels intangibles, no? És un jugador intangible sumat a les estadístiques, perquè clar, cada vegada es valoren molt i molt més les estadístiques i també es comptabilitzen molt més. Haguéssim pogut parlar de potser el primer quadruple-doble de la història? Hi ha hagut algun quadruple-doble? Sí, algun de Will Chamberlain o algun d'aquests. Feia 25 anys que no hi havia... Bueno, que no n'hi ha cap, de fet. Però aconseguir... sí que era... David Robinson va ser l'últim. Sí que era el primer triple-doble sense punts, oi? Sí. De la història de la NBA. O sigui, mai s'havia donat el cas sense arribar als 10 punts. Però és que el Big 3 contra Oklahoma, és a dir, Durant, Curry, Thompson, 34, 26 i 26. No, i per exemple... Molt difícil d'aturar. Golden State està recuperant peces que havien començat fluixat a la temporada. Recordo un partit contra Memphis on Iguodala està molt bé, torna a ser l'Iguodala que havia estat... I llavors és veritat que s'estan prenent amb calma perquè perden contra Sacramento amb una pròrroga, amb una final així una miqueta ajustat, que normalment ells no fallen. Aquí està el tema. Jo crec que ara s'està preparant el terreny per tenir un abril, principi d'abril, on tu puguis dosificar encara més, que és el que els hi va fallar l'any passat, bàsicament. Sí, perquè ja no pel rècord ja no lluitaran, perquè estan a una derrota, ho han de guanyar tot menys un, per igualar-lo. Per igualar una derrota. I per superar-lo tot. Llavors això és impossible. Llavors, això treu molta pressió. Jo crec que això els hi traurà una pressió molt important. Al primer lloc, algo molt raro hauria de passar perquè el perdessin, i és un equip molt perillós ara mateix. Podem dir que ja valem aquí ha centrat el cap? Sí. Perquè aquesta passada matina ha fet 16 punts, però em sembla que els fa tots el primer quart, fa un 7 de 8, fa el que ha de fer. És el que passa amb jugadors com Derrick Williams. Sí, mira, Derrick Williams és un altre exemple que va en camí una mica de ja valem aquí. Encara no és oficial, no? Encara no està parlant-se o ja és oficial que va... Sí, ha jugat 2 partits. Ha jugat 2 partits i els ha jugat prou bé. Sí, i parlava LeBron James que esperen, la plantilla espera que Derrick Williams doncs passi aquest contracte de 10 dies i es quedi durant tota la temporada, perquè deia LeBron James que al final és un jugador que té 25 anys, que encara no està en el seu prime, que se li diu allà, que és sobre els 28, el seu millor moment, i que creien que és un jugador que pot donar moltes coses, i al final jo crec que a jugadors com Derrick Williams, com McGee, tota la vida han estat en ambients perdedors, franquícies perdedores, mai han tingut l'oportunitat d'estar en una franquícia que lluiti fins i tot pel títol, i aquí la mentalitat d'un jugador suposo que ha de ser molt diferent. No tothom és Embiid, que té una mentalitat de estic en un equip perdedor, el vull fer guanyador. Hi ha gent que li costa molt. I no tothom està preparat per ser primers espases dels seus equips. Recordem que Derrick Williams és número 2 del draft, per darrere de Kyrie Irving, si no recordo malament. Per Minnesota, no? L'Schools Minnesota, si no m'equivoco. No, Minnesota Timberwolves, jugava amb Ricky Rubio. I clar, és una posició que vulguis o no dona molta pressió perquè has de ser un jugador important al teu equip, i ja valem aquí també de tenir una època, sobretot a Denver, on semblava, recordo uns playoffs contra els Lakers que ho va fer molt i molt bé davant de Pau Gasol, i semblava que havia de ser un referent interior, i segurament
són jugadors molt millors en papers més secundaris com els que poden tenir ara mateix, perquè Jabalem aquí està jugant molts més minuts perquè Patxuli està lesionat i els està aprofitant. I si no m'equivoco, Varejao ha estat tallat o està fora, tallat, llavors clar, és l'únic que queda. Sí, tens a McAdoo i l'Unli David West també està lesionat. I David West està lesionat. Però sí que és veritat que cada vegada que ha sortit a jugar Jabalem aquí, a part de que també ens ha donat algun bain aquesta temporada, no recordo quin era, però que tota la banqueta es reia de la cagada que havia fet, ara no recordo, però era a principi de temporada. Sí, és un tir lliure que fa Carri, que ell va sacar. Sí, és la veritat. nota, i ell va sacar com si fos el... Sí, no està acostumat a que Carri estigui el seu equip. Però fora de bromes, jo crec que li ha anat bé trobar-se, com deia el Pau, en un entorn guanyador. Per tancar, per arrodonir el tema Durant també, fins i tot s'havia rumorejat que havia contractat seguretat privada per aquest partit. No era oficial? Perquè jo he llegit que era oficial, que havia reforçat i que... Sí. Però bé, és l'ambient que hem vist moltes i moltes vegades de quan un jugador marxa, però jo crec que aquí pocs tenen dubtes de que durant d'aquí 10-15 anys, quan es decideixi retirar, tindrà la samarreta penjada del sostre del pavelló i el rebran d'una altra forma. I l'Aitor em mira amb una cara, no gaire convençut. Clar, és que costa de veure-ho a curt termini, és a dir, a dia d'avui costa bastant, però sí que és veritat que és un jugador que ha passat moltes temporades allà, dels pocs supervivents junt amb Collison que acaben dels Sonics i MVP i MVP allà, és a dir que ha estat un dels grans o el gran pilar per fer d'Oklahoma un equip candidat al títol, recordem arribant a finals de conferència i a finals de la NBA. I veurem quin és el futur que li espera amb aquesta relació entre Kevin Durant i Oklahoma City Thunder. Més coses, canviem de tema, anem a la conferència Est, perquè aquesta setmana hem conegut una molt mala notícia, notícia que a ningú li ha agradat. Una no, dues, però ara parlarem de la primera. La primera és la lesió de Jabari Parker, i no és una lesió qualsevol, perquè s'ha tornat a trencar el lligament encreuat anterior, com ja va passar a finals de 2014, i doble mala notícia és que va sortir Jason Kidd a confirmar aquesta lesió i va dir que el temps de recuperació era de 12 mesos. Una autèntica barbaritat. És a dir, fins i tot no arriba al principi de la temporada 2017-2018. Més llarg que altres vegades, no? 12 mesos és un any per aquells que no sàpiguen. És a dir, que l'any que ve en aquest moment que estarem parlant de l'All-Star segurament estarem parlant de que la típica, no?, d'aquest descans de l'All-Star, que a veure si torna i a recuperar-se després de l'All-Star. Jo crec que és massa, és a dir, que és tirant a llarg, som metges aquí professionals, tots nosaltres, però és una autèntica pena perquè estava començant a ser el jugador que s'esperava i que va ser escollit en segona o tercera posició del draft. Segona, no? Segona, no? Wiggins, diria. Per darrere de Wiggins. És un jugador que estava donant per fi el rendiment que s'esperava, i junt amb Giannis Antetokounmpo segurament era la parella de joves del futur i que donaven més alegria a la lliga. Es parlava a principi de temporada del Wiggins, Karl Anthony Towns, doncs l'altra parella jove que estava apuntant maneres i molt bé aquest inici de temporada, tot i que els resultats de Milwaukee no estan acompanyant, eren Jabari i Giannis. És que fins i tot tots dos són els grans candidats. Ara, lògicament és un premi que ja estava destinat a Giannis, però de most improve. Els números són molt bons de Jabari Parker, 20 punts, 6 rebots, 3 assistències, un 50-35 més o menys en tirs de camp. Al final l'aportació de Jabari, que jo crec que el pitjor per Milwaukee de tot plegat és que darrere ve un buit espectacular, perquè Giannis i Jabari portaven el pes ofensiu de l'equip aquesta temporada, i el tercer en anotació és Greg Monroe, amb 11 punts. Sí que és veritat, no sé si dir-ho bona sort o mala sort, és que just quan recuperaven, quan començava a jugar minuts, el mateix partit que comença a jugar minuts, Chris Middleton, un jugador que l'any passat havia estat molt important per l'equip, just quan el recuperen es lesiona. O sigui, és veritat, jo per mi amb la recuperació de Middleton hagués estat un equip bastant perillós. Òbviament que comença amb restricció de minuts, comença sense amb molta cautela perquè no es torni a lesionar Middleton, però clar, és molta mala sort que de cop i volta
se't lesioni la segona espasa. Feia temps que no veiem una lesió de llarga durada d'aquest estil. Va mantenir una època de... Sí, una època... Recordo, em sembla que les primeres temporades de NBA 305 que van fer fins i tot algun especial sobre què estava passant sobre lesions de genoll. Rajon Rondo, Ricky Rubio, molts jugadors. Russell Westbrook. Derrick Rose, si no... Bueno, Sí, bueno. ja, que raro. El tema aquest de Jabari de Milwaukee és què passa ara, perquè lògicament... Bé, hauran de sortir jugadors com per exemple Teletovic, que l'últim partit ha estat bé en anotació, però que és molt irregular. Hi ha el rookie Malcolm Brogdon, que està jugant molt i molt bé, i segurament hi haurà gent que haurà de donar una passa endavant. I el que deies de Middleton, el problema de Middleton és que està ara mateix en restricció de minuts, a l'últim partit no el va jugar, i la tornada sempre és difícil, i tampoc se li pot demanar a Middleton que sigui una mica aquest anotador que estava sent Jabari Parker ja d'entrada. Segurament no era el rol que tenien pensat els Bucks. No, tenien pensat segurament un rol d'anar entrant, de ser un complement, i a mesura que et recuperis, una mica el que està fent Memphis des de principi de temporada amb Chandler Parsons, que el dia que torni a ser un jugador semblant al que era Houston, farem una festa tots plegats. De Parsons en parlarem la setmana que ve al Deluxe. Me l'he reservat per la setmana que ve perquè... Estava demanant ajuda als déus del bàsquet, diria, no? No, perquè gràcies a ell la NBA ha implementat una nova norma. Sí? Gràcies, per culpa d'ell... Bé, han recordat. Vaya next coming, tio, que em deixes intrigat fins la setmana vinent. És el que vam explicar al Twitter l'altre dia, no? Que l'NBA ha recordat a jugadors i equips que no es pot ridiculitzar per rival. Per internet. Bueno, en general, però... enfocar-ho sobretot al tema de les xarxes socials. Doncs una autèntica llàstima aquesta lesió de Jabari Parker, perquè ens deixa sense poder tastar el potencial real de segurament l'equip jove més atractiu de la Lliga, com eren els Bucks amb Giannis, amb Middleton i amb Jabari Parker. Han coincidit uns minuts a pista, però bé, ja veurem si Jabari Parker torna en quines condicions. Ja estem parlant del nou Greg Oden. I ara que parlàvem de Milwaukee, segurament a nivell de resultats una de les decepcions de la temporada. Tothom esperava molt de Milwaukee, ara mateix uns ens... La segona part, sobretot, sí. Sí, uns ens de la conferència amb 23 victòries, 30 derrotes, a 2 partits i mig d'entre playoff, per tant ha de millorar molt l'equip de Jason Kidd. Per tancar, per reduir una mica el tema tertúlia, pendents amb un ull a l'All-Star, que és aquest cap de setmana. Les últimes informacions apunten que Kevin Love podria perdre's aquest partit. De moment no viatja. I de Rosen ha tornat ja? Sí, va tornar ja la setmana passada. I el que també és dubte, a part de Love, és Embiid. Pel partit de rookies, òbviament, i pel tema del challenge skills. I fins i tot per ser possible relleu de Kevin Love. Sí, possible relleu. S'ha comentat, o sigui, és una notícia que m'ha sorprès molt, perquè l'ha anunciat molt tard Filadèlfia, o sigui, de cop i volta no se sabia res perquè Embiid no jugava, tothom es pensava restricció de minuts, restricció... Una contusió al genoll. I de cop i volta s'ha comentat això, que ha tingut un petit problema al genoll, que no ha calgut operació, però que es veu que han d'anar vigilant perquè el menisc... Mini trencament del menisc. Del menisc. El menisc. Sí. Llavors han de vigilar. Però bé, que deien que la qüestió principal era la contusió al genoll i que era day to day, però ha de jugar un dels 2 partits que li queden a Filadèlfia abans d'arribar a l'aturada de l'All-Star per confirmar la seva presència al partit de rookies, i ja no només al partit de rookies, el que significa tenir a Joel Embiid en un All-Star. L'altre dia, no sé si també rebentaré el Deluxe. Bueno, el pots dir, no me'l rebentes del tot, però estava posat. Hi ha vídeos, hi havia un concert de Mick Neal a Filadèlfia, i se'l veia allà ballar sense samarreta. Surt enmig de l'escenari, es treu la samarreta i comença a ballar donant-ho tot. Amb un gatet també o no? Raise the cat o no? Ara sense gatet. S'ha de dir que molt Reis de Cat i molta conya, però han trencat la millor ratxa de la NBA, Han trencat Filadèlfia aquesta passada matinada, ratxa de Miami Heat, 13 victòries consecutives, Surrealista, que ningú hi comptava. És la millor de la temporada. Amb Dion Waiters, Goran Dragic, amb James, no? També. James Johnson. James Johnson. M'imagino, per exemple, situació d'un oient que ens pregunta: demaneu-me un resum de la ratxa de Miami Heat. Silenci. Ni idea. Dragic i poc més. Dragic i jugadors. És d'aquests equips que a mi ara mateix em fa mandra, i segurament
és tot el contrari, perquè si aconsegueixes aquesta ratxa de victòries és que alguna cosa estàs fent bé. I sí que és veritat que està sent un joc bastant repartit, perquè un dia surt Dragic, un altre dia surt Waiters, un altre dia surt Whiteside, el mateix Johnson. Per tant, serà un equip a tenir en compte, perquè està lluitant ara mateix per entrar al playoff, una cosa que segurament si ens haguéssim preguntat fa mes i mig tothom hagués dit que no o ens hagués pres per bojos. És una tònica d'aquesta temporada, perquè altres temporades la 8ª posició estava més cara i hi havia equips que, mira, estem a febrer ja i desconnexió i a pensar en tanking i fins l'any que ve. Però hem vist no només l'exemple en Miami, sinó a l'oest, també. Amb Dallas, per exemple. Sí, o Dallas. Sí. Els mateixos Lakers no estan tan lluny de l'última posició de playoff. Òbviament, molt complicada, però no estan tan lluny. Home, 6 partidets. Bueno, altres vegades ho veus més... Sí, home, sí, l'any passat estava molt pitjor. I no estan fent una bona temporada. No, van començar molt bé, però s'estan desinflant, mica en mica s'estan desinflant. Per resumir una mica aquesta ratxa de Miami, 8 victòries a casa, 5 a fora. D'aquestes 5, home, places més aviat fàcils, com per exemple Brooklyn, Chicago, que està en un moment també que tela. Ara parlarem als traspassos. Minnesota, aquesta sí que és una mica més sorprenent, Milwaukee i una altra vegada Brooklyn, però a casa sí que és veritat que Houston, per exemple, Golden State també van guanyar en segona nit de back-to-back per als Warriors, i equips com Atlanta, i al final, home, és un calendari més aviat tou, però sí que han tingut el seu pic de dificultat, com per exemple el partit de Houston o el partit dels Warriors. Per rematar tertúlia, també una mala notícia, perquè l'hem conegut aquest matí, trista, i una tràgica notícia, la mort de Fab Melo als 26 anys només. D'un atac de cor. Sí, no? O sigui, Fab Melo, si no ho recordem, va ser escollit a la posició 22 al draft del 2012 pels Boston Celtics. A més, prometia perquè venia de Syracuse. De Syracuse, se n'havia parlat bastant bé d'ell, no va triomfar als Celtics. Després se'n va anar a Dallas, després va fer un periple per 2 equips més on no va jugar, Memphis. És que de fet el seu currículum eren 6 partits. Eren 6 partits, que són 4 amb Boston i em sembla que 2 amb els 6, pot ser 6. I llavors després se'n va i estava jugant a Brasil. Estava vivint amb la seva mare i les seves germanes, i la seva mare va entrar a l'habitació i se'l va trobar mort al llit per un atac de cor. D'acord, mira. Una tràgica notícia que hem conegut aquesta matinada, moltes mostres també de condol per part de jugadors del Celtic, sobretot Jared Salinger, que va coincidir en aquella promoció, Andre Drummond també, que va coincidir també a la universitat, partits Connecticut contra Syracuse, i bé, una tràgica notícia amb la qual ens hem llevat avui. Per tant, des d'aquí també mostrar el nostre condol a la família i que descansi en pau Fab Melo. Fem una pausa i a la tornada sí que engeguem la Trade Machine aquí a 305 i us expliquem el ventall de noms de jugadors que es poden moure, poden canviar d'aires abans del 23 de febrer. Fins ara! Som-hi, estem de tornada aquí a 305 amb aquest programa número 14 de la 5a temporada, i el que us prometíem al principi, ara és moment de parlar de traspassos. Sí que és veritat que segurament quan escolteu aquest programa les coses poden haver canviat moltíssim, perquè això va com va, i queden 10 dies per aquesta data límit del 23 de febrer, i per tant segurament els telèfons mòbils dels GMs de les 30 franquícies de l'NBA doncs treuen fum ara mateix. Per cert, un apunt abans de res, està jugant Minnesota dels Wolves de Ricky Rubio contra Chicago, ara mateix guanyant per 28 punts, a punt d'acabar el partit, i una altra bona actuació de Ricky Rubio, que ara en parlarem també d'ell. 17 punts, 6 rebots, 11 assistències, amb un 50% en tirs de camp, completant de moment bastant... Dels seus millors partits, podria dir. Sí, fins i tot un 2017 bastant positiu. Però bo, l'equip no acaba de tirar cap amunt, però ell està fent bastants dobles, diguem-ne. Va, anem a parlar de traspassos. I t'has deixat que Knicks guanyen de 3 Spurs, O sigui... Espera't. 5 minuts al final, 5 minuts al final,
5 minuts es poden fer És molt massa, llargs. però bueno... L'altre dia contra els Clippers ja van perdre també... Al final, ja. Sí. Traspassos, avui hem tingut... I feel it coming, els traspassos sí, però també. Sí, però una versió una mica piratilla perquè Sí? l'oficial encara no està a YouTube. Home, jo la tinc, que era oficial. Només me l'havies de demanar. Spotify, no? Claro, una mica de Spotify Aquí tothom, sí. No, i la tinc jo piratilla, però la de veritat. Molt bé, molt bé. No, aquí Pel pròxim s'ha d'estar bé. programa. Per cert, que és probable que soni aquesta nit, això. Són els Grammys aquesta nit. Sí, I sí. hi ha actuació de The Weeknd amb Daft Punk, no han dit quina cançó tocaran, però bé, un petit apunt... I comença la seva gira, no?, d'aquí poc, diria, també, de Weekend. Sí, que passa que no passa cap de setmana Sí, no per prop de nosaltres. Com que no? Si no m'equivoco, Està al FIP, diria. està al FIP. Sí? Sí, Aquest si no estiu. m'equivoco, No, aquest segur, estiu segur. Pues, ho ha confirmat fa poc perquè el quan FIP vaig està estar segur, perquè buscant els jo... meus amics ja estan buscant... Home, doncs al FIP anirem en tots el FIP, junts. així que- Jamiroquai i The Weeknd. Ja ho tenim. Ja tinc fet l'estiu. Avui no era el Cruïlla? Sí, per això, ja tinc fet l'estiu. Ah, molt bé. Sí, un i Dos de altre. dos. Un mes a prop, un mes a prop. Anem a centrar-nos. Sí, Sí, sisplau. Avui hem tingut sempre van un- bé un apunt una mica fora musical. de bàsquet, un punt musical que sé Toquem- que els nostres toquem molts oients pals, sí. ho agraeixen. Igual fem la nit dels Oscars i tot. No, Ojo! tant ja no, tant ja no. Però la fem cantant, rotllo la la la, o no? No sé, ja que estem, Estaria bé, estaria bé. vestits dels 60 o dels... Sí que segurament hi haurà especial All-Star. Sí, Sí, això... Estamos trabajando en ello, L'any passat vam estar aquí amb una nit de concursos... Dissabte, Estel·lar. dissabte de la nit. Jo només vull dir una cosa. Aviam. Des de que fem l'All-Star en directe, que és des de l'any passat, És a dir, el dissabte, perquè el diumenge... els concursos d'esmaixades són espectaculars. Valen la pena, els concursos valen la pena. Des de que fem la Històrics. Super Bowl, Històrics. és la millor Super Bowl de la història. Tio, és que tenim Des de que fem tenim les, algú. des de que fem les finals, a I 100 no vull, partits. no vull dir res, però el partit que estan jugant els Spurs i Nova York pot ser el millor partit de la història. Posem també o què? No fa falta. Aviam, anem a centrar-nos. Traspassos. Hem tingut un petit tast aquesta tarda. Molt petit, Bé. A Portland ha marxat Jusuf Nurkic i la primera ronda del 2017 que era propietat dels Grizzlies, i a Denver Mason Plumlee i la segona ronda del 2018. És un traspàs menor. Nurkic segurament l'any És passat... una mica peça per peça, perquè Sí. les rondes de draft... A més, 8è contra... Sí, però Traspàs entre 8è i 9è. Sí, però és una diferència salarial, bàsicament. Amb el que fa això és... Portland s'estalvia el salari de Mason Plumlee, que l'any que ve serà agent lliure restringit, en canvi Nurkic cobra molt poquet, si no m'equivoco 3 milions o por ahí. I el que ha passat... Que Nurkic no podia jugar amb Jokic. I el que ha passat... És el que anava a dir, el que ha passat amb Nurkic és que té Jokic al costat, perquè van començar la temporada jugant junts i definitivament la franquícia de Denver, La Jokic de mania. Colorado, ha optat per Jokic i crec que ha escollit bé, perquè aquesta setmana feia 40 punts, em sembla que era el Madison, Sí. mentre per cert, bé, no, és igual, feia 40 punts, però és que és un espectacle de jugador que val molt la pena veure'l jugar, perquè fa de tot. Assistències, taps, punts inversemblants. És el Marc Gasol en jove. Sí. Els Knicks ja van empat, Ja van empat, va. Amb l'altre Empata, perquè jo aquí tinc més 5. Sprewell assegut al costat de James Dolan. Ojo. Sí. Pot haver-hi seguretat 2.0 al Madison. Aquest ha estat el primer traspàs peça per peça, com dèiem. Sí que és veritat que a Denver, per l'estil, doncs li anirà millor tenir un segon pivot que té tendència a moure la pilota. Plumlee té bons números com a pivot assistent. Sí, i finalitzador també. És a dir, que és finalitzador, és a dir, un jugador segurament més físic que Nurkic. I veurem si els Blazers recuperen la millor versió de Jusuf Nurkic, que vam veure l'any passat a Denver. Abans de la lesió, sí. Anem a repassar noms. Anem a fer aquí un mercadillo de noms. Jo a la publicitat he agafat el Trey Machine i m'he tornat boig, perquè he fet uns trades aquí. Doncs guarda't amb algun, perquè sempre fem això cada any, de fer un trade en directe. El cas, també informació pràcticament d'última hora. Jahlil Okafor no ha viatjat amb els Sixers pel partit que han de jugar a Charlotte, i per tant ja es dona per feta la seva sortida, i que els Philadelphia es quedarà amb Nerlens Noel, que segurament li ha favorit bastant ser amic de Joel Embiid. És el Pinto de Filadèlfia, Sí, no? No, ja ha fet unes bones actuacions als últims partits, després de les seves queixes ha sortit efecte i... Doncs, I és segurament un jugador més compatible amb Joel Embiid, perquè és un jugador que pot jugar
més a fora, que no necessita jugades que necessita ella, que no ocupa l'espai que pot ocupar Embiid. Per tant, i és un jugador segurament més de l'NBA d'avui. Okafor sembla un jugador dels 90. Sí, dels anys 90. És un jugador que juga d'esquenes, que no és molt alt, que té bons moviments al pal baix. La versió dolenta de Tim Duncan. Sí. Bàsicament. 4 equips: Chicago, New Orleans, amb qui semblava que ho tenia fet, però segurament se'ls han acumulat les ofertes a Filadèlfia i estan valorant. I els dos mateixos agents anteriors, Denver i Portland. Que sembla que estan descartats ja. Denver i Portland quedarien fora, jo crec, perquè a més, Sí, mirant la plantilla de Portland, perquè estava fent aquí, intentava fer un trade, té molts jugadors en aquella posició. Té Ed Davis, té Noah Vonleh, És Ili, que està lesionat. Em sembla que també el volien Sí. empaquetar a algun lloc. Ara té Nurkic. Bé, que en posició interior jo crec que van bastant servidets. Sí. Després també hi ha jugadors com Aminu, per exemple, que pot jugar a la posició de 4, tot i que juga al 3. El mateix Harless a vegades pot jugar de 4 obert. Per tant, crec que la plantilla la tenim bastant completa en posició interior. I aquí estem una mica en el de sempre, no? Perquè si Filadèlfia es vol desprendre d'un jugador com Okafor, és que no vol un jugador interior. No, de voler Però algú més. quan traspasses un jugador interior a una altra plantilla, carregues sobre el joc interior, i per tant el que has d'acabar fent segurament moltes vegades és buscar o un canvi directe, que en aquest cas jo crec que Filadèlfia no el busca perquè la posició la té molt poblada, o un traspàs a 3 bandes, on hi hagin diversos interessos implicats. Deien que el favorit a dia d'avui és Chicago, per acabar acollint a Okafor. Segurament li aniria bé a Chicago una referència interior en atac, perquè no hi ha molta cosa on rascar. No, estem amb els Portis, Mirotic, Gibson, que són jugadors que poden fer feina però no són referents. I qui pot anar a Filadèlfia en aquest cas? Doncs home, jugadors d'entrada... Jo he fet un trade aquí. Sí? Tu, a veure, Explica't. quin nom anaves a dir? Jo anava a dir el nom de Mirotic, que està en boca de tothom. Sí, Mirotic no seria dolenta, però estem una mica en el mateix. Posició de 4. Saric, Ilyasova està jugant molt bé. Està complicada la cosa. Simons, quan torni, haurà de jugar al 3 o al 4. Aquí hi ha casos especials. Taj Gibson, per exemple, acaba contracte. Per tant, Jo m'he tornat una mica vintage. Aviam. Qui va ser rookie de l'Ier a Filadèlfia? Carter Williams. Carter Williams, welcome back. Carter Williams i Denzel Valentine, que et dona aquest llançament exterior, que pot jugar al 3. No crec que... No crec serà. Que Chicago estigui interessat en treure's el base titular ara mateix. Aviam, Bé, pot recuperar Rondo, per què no? Recordem que... I a Isaiah Cannon. Okafor és collita de l'any passat al draft. I collita alta. Sí, sí. Home, els Sixers... Què, vols més? Alguna coseta, una primera ronda segur que demanen. Bé, això i una primera ronda. El tema de New Orleans... I Rajon Rondo, Massacar, no? No entra... Però Rajon Rondo, allò pot ser una bomba, Però qui sap? Amb Embiid, Chacho. Potser se'l volen treure de sobre, i Embiid i Chacho per Rondo. I jo he apostat per Carter Williams, bàsicament, perquè el toc aquest de tornar a casa, però no serà el trade ni molt menys, ni crec que el benefici a cap dels dos equips. El tema, aviam, Chicago ara mateix està en moda demolició, han perdut pràcticament de 30 a Minnesota, sense Butler, sense Wade. Sembla que les aigües estan més calmades amb Rondo, però hi ha molts dubtes, sobretot amb Mirotic. El que dèiem, està encara en contracte de rookie, té una qualifying offer aquest estiu de 7,2 milions, però estan els pitjors números de la seva carrera. 9-5 en 22 minuts, amb un 38% en tirs de camp, no arriba al 30% en triples, per tant... No sé, si arriba una bona oferta, no crec que Chicago estigui per la labor, no?, que se'n diu d'igualar una possible oferta bona per Mirotic. A mi em sembla un jugador que ha de sortir d'allà. Ha de sortir d'allà perquè està totalment estancat, no està portant res, i ell mateix ho comentava fa poc, deia que mira, si t'arriba una oferta i així l'equip et vol empaquetar, doncs tu menges amb patates i te'n vas a un altre equip. Jo crec que marxarà. El nom estrella, Carmelo Anthony. Què passarà amb Carmelo Anthony? La relació amb Phil Jackson està absolutament trencada per tots els costats. De fet, li preguntaven a Spike Lee aquesta setmana, li deien tu que estàs a favor de Carmelo Anthony o de Phil Jackson? I Spike Lee deia Phil Jackson ja se'n pot anar al carrer, a mi Carmelo sempre. Acaba de fer Hernán Gómez un up and under, que li diuen, un revers d'aquests aixecant pilota, i a lo Michael Jordan,
que quasi es cau el Madison per posar el 86 a 88 ara mateix, falta minut i mig. Informació de servei. Molt bé. Què més? Carmelo, que el que ha sonat són els Clippers i els Cavaliers, bàsicament perquè recordem que té la famosa no trade clause, per tant que és ell tria què vol fer amb el seu futur, i són dos equips. Per què els Cavaliers i per què els Clippers? Perquè són dos equips amb possibles aspiracions a títol, tot i que els Clippers diríem que cada vegada menys, perquè tenen membres del Banana Boat, és a dir, amics directes de Carmelo, Chris Paul als Clippers i evidentment LeBron James als Cavaliers, i després perquè Los Angeles és una ciutat gran on la senyoreta La La Land estaria La La Land, que estaria a La La Land, a més, vull dir, és que és perfecte. Podria estar en perfectes condicions vivint allà per la seva condició d'actriu, no? Em sembla que és, o del món de la polifacètica, del món de l'espectacle. Viure el cuento. El tema dels Clippers, el que havien dit és que en una possible negociació havia sonat també el nom de Boston, però que els Clippers no estaven disposats ni a traspassar Chris Paul, ni a traspassar Blake Griffin, ni a traspassar DeAndre Jordan. Per tant, aquí han de buscar on traspassar tres bandes, una cosa molt... Com en el seu dia fins i tot va portar Carmelo Anthony a New York, via Denver. Sí. Que va haver un mega traspàs, que si Gallinari, que si Wilson Chandler, que si... moltíssimes peces. Podria i tornar a Denver. Seria ja la repera, vintage, Sí, està en modo... Estic tan vintage que Carmelo s'està convertint en vintage perquè ha notat els últims 4 punts de Nova York quasi per guanyar el partit. Correcte. Jo crec que l'Aitor avui ha esnifat massa pintura, No, està pintant tot el dia, però és veritat, això no m'ho invento, és la realitat en directe. Aviam, anem també a explicar casos de jugadors que acaben contracte i que l'equip... Espera, jo vull que us mulleu, què farà Carmelo? Jo crec que es queda. Jo crec que es queda, jo crec que no... És molt complicat. Sí, clar. No hi ha opció traspàs. Jo crec que es quedarà pel tema de la complicació que suposa traspassar a Melo, i a més tenint un Melo que està rendint a un nivell... Prou bo. Jo no anava a dir precisament prou bo, Arnau. És a dir, dolent. Sí, és a dir, ja no és el Melo, té un sou de superestrella i ja no és una superestrella. Vull dir, segueix sent... Spike Lee celebrant la cistella d'Hernán Gómez com si fos aquí fent el mateix gest. De Charles Oakley, per cert. Sí. Bé, és complicat per qui és Melo, pel que cobra, perquè ja no és una superestrella, i trobar algun equip que ara mateix vulgui a Carmelo, que acapara molta pilota a mitjans de temporada, és bastant difícil. Doncs dit això, veurem què passa amb Carmelo Anthony. Ara sí, obrim carpeta de jugadors que acaben contracte aquest estiu, que l'equip pot tenir la certesa que no renovarà amb ells, i per tant, abans que perdre'l, anem a treure alguna coseta. És el cas, per exemple, de Serge Ibaka, que Serge Ibaka acaba contracte amb els Orlando Magic, tot i haver aterrat aquest estiu allà, venia amb el contracte d'OKC, i de fet a totes les travesses surt com un dels noms principals que es poden moure. Aquí el tema és, Orlando té aspiracions a playoff? Home, complicat. No. Molt complicat. Però hi ha un altre vessant, no? Que és tot el que ha perdut Orlando aquest estiu. Sí. És que és molt. Recordem, Domantas Sabonis, Ersan Ilyasova, Victor Oladipo, i al final... Sí, no sé, a veure, potser en volen treure algú més, en lloc de quedar-se sense... Perquè dubto que ell renovi per Orlando quan sigui gent lliure. Llavors jo crec que volen treure algú de profit, algun jugador que els estigui més temps que alguna... No sé qui sona exactament per Ibaka, perquè no hi ha moltes demandes. Raptors he sentit, sí. Però... Home, Raptors no li ha malament, perquè sempre s'ha buscat un 4, no?, per jugar al costat de Valanciunas. En aquest estil, en aquest apartat també estava Paul Millsap, per exemple. Havia sonat. Sí, era segurament el que ha sonat més des de principi de temporada, tot i que s'ha desinflat en els últims mesos, però sí que és veritat que era el jugador que després de Korver, no? Aquesta reconstrucció total d'Atlanta, doncs era el que havia sonat per marxar de l'equip de Geòrgia. Andrew Bogut, per exemple, és un altre nom
que es parlava molt del seu traspàs segurament perquè estava en un equip no guanyador, però estan canviant les cosetes perquè ja hem dit que és molt fàcil entrar a playoff a l'Oest aquest any i s'estan enganxant una mica en aquesta lluita de la vuitena posició. La tornada de Nowitzki sembla que ha anat bé. Sí, la tornada de Nowitzki, que l'altre dia va notar, em sembla que era per guanyar el partit o forçar la pròrroga? Ara no ho tinc clar. Per forçar la pròrroga. Per forçar la pròrroga. És un altre dels jugadors que a més és un jugador interessant perquè pot fer aquesta funció que va fer per exemple Mozgov als Cavaliers, per què no? Perquè sempre s'ha dit... Seria graciós veure begut als Cavaliers. Sí, seria molt graciós, però és un jugador que et dona intimidació i et dona passe. Per tant, en un equip com Cavaliers, que en atac es passa molt i molt bé la pilota quan juguen de forma col·lectiva i que es dedica a fer bloquejos indirectes i directes com ningú, seria una molt bona peça, a més aportant aquest nivell defensiu que porta sempre a prop de cistella. Va, anem acabant. Dos noms coneguts molt ràpidament. Ricky Rubio, ho dèiem abans del 2017, s'havia parlat molt que pel seu baix rendiment doncs, a ell i a Muhammad els Wolves el volien traspassar. Perdoneu. Però bé, amb l'actuació de les últimes setmanes s'han diluït una mica aquests rumors. Havia sonat als Knicks en un traspàs a pèl per Derrick Rose, fins i tot a Milwaukee, però Milwaukee, home, igual necessita una mica més de tir exterior. Sí, no és un jugador massa per... Seria el perfil? No sé, jo crec que s'acabarà quedant també. Jo considero que les últimes setmanes prou bones, el seu substitut a Minnesota no està acabant de despuntar com és Chris Dunn. De fet no, estava lesionat i tot. Està sense jugar. Jo crec que s'acabarà quedant. Jo no el veig com un possible traspàs. I també una cara coneguda, el cas de Mario Sonia. Home, Super Mario. Torna al Barça? Que torni al Barça i remunti el vol de la secció. secció. Sí, solucioni una mica el tema de la secció perquè necessita anotació per tot arreu a la posició exterior al Barça, però bé, no estem aquí per parlar del Barça de Barxoques, no? Va, per rematar-ho. Una cosa, jo volia preguntar. Sí. El gran nom que ha sonat des de principi de temporada i que s'ha desinflat d'una manera espectacular, de Marcus Cousins, Vlade Divac va dir que es quedava. Es quedava, no? Perquè he estat aquí fent... Avui m'hagués agradat tenir Alejandro al meu costat perquè he estat aquí jugant amb la Trey Machine Antonio Machín, amb Boston i de Marcus Cousins, que no es mourà però per jugar que no quedi, i era per preguntar si canviaria a Joe Crowder, Avery Bradley per de Marcus Cousins, a pelo. Jo crec que et diria que no, Jo crec que no. Si li fiques al Horford per Cousins i salves a Crowder o a Bradley... Boston està jugant molt i molt bé sense Bradley i Jalen Brown està millorant en aquesta posició de Crowder. Direm que ens escolti el podcast i que ens... Sí, que ens digui, que ens contesti, que em contesti al meu dubte. Jo no ho sé perquè com soc dels Lakers no sé què faria. Alejandro o qui vulgui dels Celtics. Sí, podeu contestar, evidentment. Sí. A pèl, Aquests dos per 1. Es pot, no? Sí. Diu que endavant. Successful. Algun successful més o què? Sí, tots els que he fet són successful. Perquè els he fet Festus Cecili i Connaughton, és que no, també he buscat uns noms, per Jehil Okafor i Luwawu, que tampoc es farà, però i el que us he dit abans. N'he fet un altre però l'he tancat. Sí, ja està. Aquí estamos. Sí? No hi ha historial, no... No, és veritat, a Trade Machine no es pot fer servir historial. No. Bé, doncs, aquests són els noms. Si vosaltres també teniu alguna suggerència, que ens l'envien, que ens l'envien. Estem oberts. I volem suggerències amb 3 equips implicats, o 4, o 5. Aquí anem a lo bàsic i després ja anem pujant el nivell, tampoc et passis. Anem a parlar dels Knicks, que tenim bastanta teca per tancar el programa, va. Perquè Tela Arnau, la setmana a Can Madison Square Garden, tot aquell enrenou que va passar
I una lamentable escena que vam viure l'altre dia al Madison Square Garden amb aquesta detenció, no?, de Charles Oakley, que és una autèntica llegenda de El de les franquícia. ulleres, El no? de les ulleres. Si no heu vist el vídeo, us recomano que el veieu perquè les imatges són bastant fortes i és el que va passar. Una de les grans llegendes dels Knicks dels 90, que ara mateix té 53 anys, doncs va ser detingut al mateix pavelló del Madison Square Garden per la policia de Nova York amb 3 càrrecs per violació i delictes menors, que és assalt en tercer grau, vindria a ser. Tot comença perquè Oakley i James Dolan, que per qui no ho sàpiga és el propietari dels Knicks, tenen molt mala relació. Des de fa un temps tenen molt mala relació i es veu que Dolan va doncs, queixar-se d'un suposat enfrontament d'Oakley amb ell, va avisar la seva seguretat privada, el jugador Oakley ho ha negat, o sigui va negar que hi hagués hagut aquest enfrontament, i quan van venir la seguretat del pavelló per expulsar a Oakley de la grada, ell es va tornar boig, o sigui, ell es torna boig, el vídeo és espectacular, dona 2 o 3 empentes quasi agafant-lo pel coll a un home de seguretat. L'amenaça, o sigui, i d'això succeeix al primer quart del Clippers Knicks, o sigui, imagineu-vos un partit important, al primer quart, això a la mateixa grada, aquests problemes, o sigui, tela. Deien que estava banejat, no?, que no tenia prohibida l'entrada, ara sí. A partir després d'aquest moment li han prohibit l'entrada. Els Knicks, bàsicament, després de la detenció, tot el públic va començar a corejar el nom d'Oakley, tots allà cridant Oakley, Oakley. I els Knicks al final van fer un tuit, van fer un comunicat a través de Twitter, on deia que Charles Oakley va assistir al partit però es va comportar d'una manera completament inadequada i abusiva, ha estat expulsat i arrestat per la policia, va ser un gran Knick i esperem que tot es solucioni abans. Així, En plan, cuida't, nene. En plan, cuida't, però... Ha fet 2 comunicats, fins i tot els Knicks, el dia següent un altre, dient això, que reiterant que el comportament... Que el comportament havia estat molt inadequat i abusiu. Tot aquest enrenou ha arribat a tal punt que fins i tot les estrelles de la NBA s'han pronunciat al respecte. Sí, l'Ebron aquella mateixa nit. LeBron James va posar una fotografia de Charles Oakley posant-se a la seva part, el mateix Dwayne Wade, Chris Paul deia que espera que tingui ajuda abans, no és forma de tractar a Oak, perquè és com li diuen, sempre em va guardar les esquenes i és la persona més real que he vist aquesta lliga. El mateix Wade, durant 10 anys ho ha donat tot per aquesta organització i aquesta no serà la imatge amb la que es quedi la gent. O sigui, tothom posant-se al seu favor, i fins i tot Reggie Miller, que és comentarista, doncs fa un comentari que per mi és molt significant. Diu, si seràs agent lliure, per què vols triar a jugar a un lloc on l'amo tracta així a les grans estrelles i apunyala per l'esquena a les llegendes? Sí. Jo crec que aquí s'exagera una mica, S'exagera, però el que està clar és que la imatge dels Knicks... Però és que ja no només és en aquest sentit. Sí, no, però tot suma, Pau. Ja començant el tema, ja no per defensar els Knicks, però quan un jugador com Derrick Rose fa això i a 10 minuts abans d'un partit marxa, Sí. Què pots fer aquí? Tenen un problema bastant greu organitzativament, o sigui... Segurament, sí. No, i els problemes entre Phil Jackson i Carmelo, és a dir, l'ambient és enrarit i no ajuda gens perquè després puguin venir free agents i fer una reconstrucció completa del projecte de Nova York. Però clar, és que tot aquest problema no ha quedat aquí. A sobre James Dolan no té suficient amb tot aquest enrenou que va a la ràdio, va a The Michael Kay Show, ara no sé si ràdio és, jo diria que és ràdio, i doncs encara accentua més les paraules i bàsicament diu que Oakley va entrar al Garden amb un pla, amb una missió en ment, i que el que va fer des del primer moment en què va trepitjar el Madison va ser començar un comportament abusiu, irrespetuós, i que va anar creixent fins a arribar als seus seients i llavors va tenir l'enfrontament amb la seguretat i va ser arrestat i expulsat. No diu quin és aquest comportament, no explica cap cas concret, però referent a això que li preguntaven a Oakley, que ell mateix, Oakley diu que no sap què ha passat, que això que expliquen és mentida, que ell no ha tingut cap enfrontament amb Dolan aquell mateix dia. Doncs el mateix Dolan diu que hi ha gravacions, hi ha testimonis,
doncs que estava Sí, que teníem- tant físicament com verbalment agressiu, que potser no se'n recorda d'això perquè el que té Oakley és un problema d'ira. El que deien també és que Dolan havia fet fora el cap de seguretat. També, després d'això, va acomiadar el cap de seguretat del Madison. I fins i tot va arribar a insinuar, o dir directament, que Oakley té un problema amb l'alcohol. O sigui, Sí, atacant. així de dur. Després d'aquestes Això declaracions... tampoc cal fer-ho. No cal. I després de totes aquestes declaracions el que ha fet és que tota l'afició dels Knicks estigui en contra d'ell. O sigui, l'altre dia tothom cridant... Salut, Aitor. Gràcies. S'ha apartat, però... Sí, sí, M'he no sé apartat, Perdoneu, Tothom al Madison cridant "We want Oakley, we want Oakley". Avui el que dèiem, Spike Lee amb aquesta samarreta Amb la també en samarreta. suport. Vull dir, tothom s'ha alineat amb Sí, sí, amb Oakley, Oakley, perquè és sí. que tampoc cal deixar en ridícul com han fet a tota una llegenda de la franquícia, i a més un home que imprimia un caràcter que a dia d'avui, doncs home, Sí, igual li missing. falta una mica, sí. Caràcter guanyador, sí, un caràcter dur. Això és el que hi ha amb Oakley. A dia d'avui com està la cosa? Que no el deixen entrar al pavelló per una Persona non temporada, grata, no pot entrar al pavelló fins a nou avís i fins que se solucioni tot. i Spike Lee amb la samarreta d'Oakley, Dolan avui amb Latrell Sprewell, que és un altre que tela. Sí, sí. No seria el millor company de seient per veure un partit, o sí, vés a saber, depèn de si estàs de bones amb ell o no, O de ell- males. o ell està de bones. Però en fi, així està la història. La resta de Deluxe l'hem anat comentant durant el programa. Només voldria fer així un apuntet així molt curt del tema de la Super Bowl, ja per tancar tot. Que ho vam explicar l'altre dia, Ho vam explicar. en algun moment de la nit, En algun moment de la nit allà ho vam explicar. Jo estaria molt despert, segur. Tu segur, tu estaves a full. I és que va haver-hi un tuit d'un jove que va guanyar una cita amb Jenny Bouchard, que si no sabeu qui és una tenista. És una tenista, una de les més sexis del circuit de la WTA. perquè el de més bones no, ja directament les més sensual, molt sensual. És canadenca, si no m'equivoco. Si no m'equivoco, si tens estudis, Arnau, segur. No creguis que tant. Però Aquí el despistat. És canadenca. va fer un tuit de que ella deia que sabia que guanyarien els Falcons. El noi li va posar: què em dones si guanya Tom Brady? I ella va dir: una cita. I ell va dir: accepto. I va dir que sí, no? I ella va dir que sí, i ara ha acceptat i ha dit que convidarà a John, que és el noi que es diu John Goerke, de 20 anys, és estudiant de màrqueting. Imagineu. Ojo, aquest ha jugat bé, el del màrqueting I ho tant, porta i bé. tant. Doncs ha dit que el convidarà a un torneig, que honrarà la seva paraula, la paraula que li va donar, que ens ho passarem molt bé i que ell haurà de ser un gentleman i organitzar una vetllada divertida. O sigui, que potser mulla, el tio. O sigui, aquí potser hi ha final feliç. Sí, Happy Déu-n'hi-do. ending, eh? Happy ending. Falta veure la cara també del noi. No, està ben, fan bona parella. S'ha vist? Ojo, ojo, Arnau, Cupido. A la notícia sortia tot i... No, l'accepto. L'accepto, Jo crec que podria... Fa bé té algú a fer. per ella, no? Sí, té algú a fer. No és un cardo. Bueno, va. Fantasy. El fantasy, ja... Hi ha mala notícia. Bueno, mala tampoc, però m'he fulminat. Digues. M'he fulminat les gangues, ja estic fart de les gangues, ja són repetides i repetides i repetides, llavors... Setmana 16. De Rick Williams podria ser una ganga o no aquesta setmana? No crec que arribi a ganga. No se'l pot... Gangueta. Sí, Una miniganga. És gangoso. De segona rebaixa. Rick Williams, Javel McGee, no? Sí, poca cosa. I 10 más. Nurkic i... Un equip només de traspassats. Bé, Podria ser bona aquesta, Només de interiors, contractats. perquè hi ha Spencer Howes, Miles Plumlee, Roy Hibbert. Roy Easy. Hibbert. Tots revolts. No easy shots. Va, anem per la setmana 16, Digues. que número 1, Guifré, amb 248 punts. El número 2, Salt 4, amb números romans, 237, i el tercer, Tigers BCN, 234. I ara la mala notícia. Mala tampoc del tot, però és la classificació general, que el primer segueix sent Bastariones, amb una diferència de més de 115 punts, que ha passat del tercer lloc que el deixàvem la setmana passada al 9è. Està perdut una miqueta de fuella aquesta setmana, alguns jugadors lesionats segurament, perquè ha estat una setmana Doncs imagina't aquesta que no has fet les gangues, ja es perdrà segur. Ja veurem com A baixa. veure com baixa. Segon Juganers amb 3.515 i tercer Dr. King Schultz. O sigui, nosaltres aquest any ni apareixem, no està Jo cap ja de nosaltres, estic. estem al pou.
L'Edu també ha abandonat Jo és que la causa. no me'n recordo la contrasenya, llavors... Això em sona cada any. He Això és com... entrado 3 veces y ya no me deja entrar más. L'Aitor és una miqueta Clippers. Abans d'entrar al programa ens estava dient que el supermànager de l'ACB ha tret a Nedovic, i Nedovic avui s'ha sortit contra el Madrid. Però vaig líder de la lliga, de la única lliga en què participo, vaig líder. He fet 208 punts aquesta jornada, no està malament, Pau. No, jo l'Aitor és els Clippers, és el dia de la marmota. Cada dia el mateix. Aquest any he fet supermanager perquè m'agrada molt més com està organitzat, perquè aquí el problema és el tema que parlem sempre, les cotitzacions. Com sabem quan baixa, quan puja, no hi ha una... No és com a supermanager, que sí que tens, si fa 15 de valoració, baixa un 15%. Si fa 30, puja un 15%. Si fa 25, es queda igual. Doncs això jo crec que és una idea que hauria d'incorporar al Fantasy de la NBA perquè la gent s'aclari més com funcionen les cotitzacions. Aquí queda la teva petició. Home, una petita crítica. Gent de Movistar I Plus. segur que no sóc l'únic que té aquesta queixa. No, segur. Aquí en som 3. Sí, no. No, per exemple, costa seguir les cotitzacions. Una altra queixa que els hi faria és el tema que, per exemple, jo tinc aquesta setmana, tinc 3 lesionats. Clar, només pots fer 2 canvis, te n'has de menjar un. Això és un error que en el Fantasy no passa. Aquí... No, en el Fantasy, si tens un lesionat, tens un canvi més. En el Supermanager. No, tens 3 canvis, si tens lesionat te'l menges. El que passa que normalment amb 3 canvis et dona per treure 3 lesionats a sobre. Per exemple, amb el Supermanager, si hi ha un dels jugadors que no juga per això... Sí, però això és aquest any només. Aquí ens estem anant de... Estem anant de mare. Però... Marxem o què? Sí, marxem. Som-hi. Ja no se'ns queixaran. Som-hi Barça, som-hi Palau. Per Twitter ja no se'ns queixaran, que no fem programa ja. Home, ja tocava. Ja tocava. Sí que és veritat que hem tingut unes setmanes molt complicades quan no era problemes amb el so, era un dia amb els horaris o la Super Bowl. Però ja teníem ganes de fer programa normal. Nois, ens veiem en un altre programa una mica normal. Ens veiem a l'All-Star. Ens veiem a l'All-Star. Aquest dissabte, si tot va bé. Sí. Jo l'agenda la tinc guardada. Que vagi bé. Adéu. Marxem. I'm coming home, tell the world I'm coming home. Doncs això, nosaltres ho deixem aquí, tanquem aquest 14è programa de la 5a temporada que hem fet possible aquí a Ona de Sants Montjuïc, i recordeu que aquest programa el podreu tornar a escoltar a iVox i a iTunes. Nosaltres tornem el cap de setmana que ve i ho farem amb la nit de concursos de l'All-Star, si tot va com ha d'anar. Que vagi molt bé, adeu-siau. I'm back where I belong. I never felt so strong. I'm back, I'm feeling like there's nothing I can't try. And if you with me, put your hands high. Put your hands high. You ever lost a life before? This one's for you. Put your hands high.